Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i em vaig acomiadar de vosaltres amb el Tour de França travessant la nostra comarca del Garraf i torno amb la Copa del Mundial de Futbol. Jo, ja us ho dic ara, no sóc gaire futboler, però imaginar-me la cara del president argentí de la motosserra i la del president de color taronja veient la victòria espanyola és una cosa que, francament, em va provocar una satisfacció personal immensa. Però, ja ho sé, sóc aquí per parlar de cinema a prop de casa. I en una setmana on l'estrena principal és l'Odissea, farem un recorregut pels clàssics, neoclàssics de la comarca del Garraf, com aquesta escalinata blanca, una de les escales més transitades de tota la comarca als peus de l'església de Sant Bartomeu a Sitges, la nostra petita acròpolis. Així que, aquí i ara, mirant el Mediterrani com Ulisses quan tornava a Ítaca després de la guerra de Troia, comencem Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. I aquesta setmana molta varietat i la gran superproducció de l'any. Per començar, un bon thriller d'acció que ens trasllada al cor de Detroit, una inquietant història sobre els límits de la fam i de l'obsessió. També un clàssic a l'estiu és que hi hagi molta oferta per la canalla, així que una petita serp demostrarà que amb coratge les dificultats més grans es poden superar, descobrirem com un nen converteix el bullying en una gran aventura, tindrem cinema a la fresca amb la tendra mirada d'una nena que descobreix el món, riures amb una comèdia familiar sobre la materpaternitat, cinema en català que continua fent camí a la comarca i arreu del territori i farem un bon repàs als títols que està a punt d'acomiadar-se a la cartellera però que encara podeu veure. I ara sí, la superproducció que tothom estava esperant pel seu pressupost i la seva proposta superarriscada. Davant d'una de les escultures més icòniques de Vilanova i la Geltrú, aquest bou que recorda els mites grecs com Pasífae, reina de Creta, som-hi amb les estrenes de la setmana. I quina millor companyia que la sirena més famosa de tota la comarca del Garraf per parlar de la següent pel·lícula. 250 milions de dòlars és el que ha costat l'Odissea, la pel·lícula més cara de la carrera del Christopher Nolan. L'expectació que ha generat aquest projecte és enorme, tant per la seva dimensió com per l'ambició tècnica en què s'ha rodat. Després de l'èxit d'Oppenheimer, el director britànic afronta el repte més ambiciós de la seva trajectòria adaptant un dels grans clàssics de la literatura universal. I ja la podeu veure ben a prop de casa. La teniu al Cinema Ribes, doblada al castellà i en versió original subtitulada. Odiseo. ¿No lo recuerdas? El trueno. El fuego. La muerte. Recuerdo una esposa, un hijo, el hogar. Després de la guerra de Troia, Odisseu, Ulisses, emprèn el llarg viatge de retorn a Ítaca. Però el camí cap a casa aviat es convertirà en una aventura plena de perills i criatures mitològiques. Mi padre va a regresar. Añoras un padre al que ni siquiera has conocido, como un bastardo llorón. El rey de Ítaca va a volver. Con venganza. Amb un repartiment encapçalat per Matt Damon com a Ulisses, Anne Hathaway com a Penélope, Tom Holland com el fill Telèmaco, Zendaya com la deessa Atenea i Robert Pattinson, un càsting a l'alçada del seu pressupost i amb cares molt reconeixibles perquè, en paraules del director, el públic connectés amb una història escrita fa gairebé 3.000 anys i la sentís tan propera com qualsevol relat contemporani. Yo podría ocupar el trono. Ellos no te cederán el poder ni a ti ni a Odiseo. ¿Acaso crees que la vida volverá a ser como antes? L'Odissea també ha fet història des del punt de vista tècnic. És la primera pel·lícula rodada íntegrament amb càmeres IMAX i en 70 mm. Durant el rodatge es van utilitzar més de 650 quilòmetres reals de pel·lícula, la mateixa distància entre Barcelona i Madrid. Los dioses no habláis de forma que os entendamos. ¿Quién no entiende el dolor? O la sangre. Te lo dijeron los dioses.
Hi ha un detall que ajuda a entendre aquest projecte. Christopher Nolan assegura que feia molts anys que es preparava, sense saber-ho, per explicar aquesta història. Els grans temes de la seva filmografia, el temps, la família, la guerra i el retorn a casa, conflueixen aquí com mai abans. I aquí teniu a Hermes a Grècia o Mercuri a Roma, déu dels comerciants, els viatgers, els diners i la comunicació. Per cert, parlant de comunicar-se, es pot explicar una pel·lícula gairebé sense diàleg? Aquesta és l'arriscada aposta de Motor City, la nova pel·lícula de Pozzi Ponchirelli. Ambientada al Detroit dels anys 70, recupera l'essència del cinema d'acció més clàssic amb una proposta que confia molt més en la força de les imatges que no pas, com Mercuri, en les paraules. En John Miller és un jove treballador que és víctima d'una conspiració després d'enamorar-se de la parella d'un perillós gàngster. Després de passar anys injustament a la presó, només té un objectiu: descobrir la veritat i venjar-se dels que li van arrabassar la vida que ell havia somiat. El director Pozzi Ponchirelli explica que buscava actors capaços d'expressar les emocions gairebé sense parlar, perquè el pes de la història recau sobretot en les mirades, els gestos i la interpretació física, raó per la qual va escollir a Alan Ritchson, conegut mundialment per la sèrie Richard. Una de les grans peculiaritats de Motor City és que pràcticament no té diàlegs. Pozzi Ponchirelli assegura que no volia fer una pel·lícula silenciosa, sinó una experiència immersiva on la música, el disseny de so, els motors dels cotxes i fins i tot els silencis guiessin les emocions al públic. Abans de la seva estrena comercial, Motor City es va presentar a la secció Venezia Spotlight del Festival Internacional del Cinema de Venècia. En definitiva, un homenatge al cinema d'acció més clàssic, especialment pensat pels espectadors i les espectadores que gaudeixen de les històries on les imatges, els silencis i la música tenen tant protagonisme com els mateixos personatges. I comencem amb un clàssic amb tota l'oferta d'estiu pels petits i petites de la casa, amb Jumbo. No totes les grans pel·lícules d'animació venen de Hollywood. Jumbo s'ha convertit en un autèntic fenomen a Indonèsia, trencant tots els rècords de taquilla del país. Però més enllà de l'èxit, aquesta és també una història sobre el bullying, l'acceptació d'un mateix i la importància de no jutjar a ningú pel seu aspecte físic. Heu triat en Jumbo? Preparats per perdre? Sempre que jugues tu al nostre equip, perdem el partit. En Jumbo és un nen grassonet que pateix bullying a l'escola. Quan coneix l'esperit d'una nena que busca la seva família, tots dos emprendran una aventura que l'ajudarà a recuperar la confiança en ell mateix. Que vindreu, nois! T'has d'apuntar al concurs perquè tothom vegi que pots guanyar. És el debut com a director de Ryan Adriandi, que va dedicar prop de 5 anys a desenvolupar aquesta història amb més de 420 artistes i animadors i animadores, convertint-se en el gran èxit de l'animació a Indonèsia. Qui ets tu? Soc la Mary. Uau! Per què has vingut aquí? Tu veuràs. He de trobar els meus pares. Molt bé! Doncs t'ajudarem a trobar els teus pares! La banda sonora és obra de més de 60 músics i acompanya una animació molt influenciada pels paisatges, les llegendes i la cultura d'Indonèsia, donant a la pel·lícula una personalitat molt allunyada dels grans estudis nord-americans. Més enllà on et porti el cor, ja veus que Sí! Has guanyat! és que música Atenció! és la meva A forma l'atac! Més enllà de l'aventura, Jumbo converteix el bullying en una oportunitat per parlar d'empatia, autoestima i del valor de defensar qui és diferent. Una pel·lícula familiar que recorda que, de vegades, el gest més valent és ajudar qui més ho necessita.
M'he vingut aquí, al costat de la deessa Diana, símbol de puresa i castedat, i deessa dels animals, per parlar de Rufus, la serp que no sabia nedar. Un personatge molt conegut al nord d'Europa fa molts anys. Una oportunitat perquè la canalla pugui gaudir de cinema en català, tot i que està basada, com dic, en un clàssic de la literatura infantil nòrdica. Una història que parla de la por, l'autoestima i el coratge. Maco, oi, Diana? Diana, que t'he dit que has de mirar a càmera. T'ho he dit 3 vegades, eh? No em fas cas, Diana. Àvia, és veritat que els humans són els animals més perillosos del món? I s'ofereix voluntari per aventurar-se al món desconegut i salvar aquesta illa del gran desastre? Ningú? Jo... francament, no hi penso una pas, allà. En Rufus és una jove serp marina que amaga un secret que la fa sentir diferent de la resta. No sap nedar. Quan la seva comunitat es veu amenaçada, haurà d'afrontar la seva por més gran per intentar salvar la seva família i demostrar que tots i totes podem trobar el nostre lloc al món. No em cal nedar, corro molt de pressa. Sí! La terra ferma hi viuen els humans. Prou de soroll! Rufus no és un personatge nou. Va néixer en els contes infantils noruecs fa més de 50 anys i des d'aleshores les seves aventures han captivat diverses generacions de lectors i lectores. Ara, aquest petit clàssic de la literatura infantil nòrdica fa el salt al cinema de la mà del director Andrés Canfer. Una bestiola! I aquesta em farà molt i molt rica! I com puc tornar a casa? No és tan senzill, això. Tinc una missió important, he de fugir, noi! Andrés Canfer explica que la pel·lícula no vol ensenyar als infants que cal ser valents sempre. El seu missatge és que la veritable valentia és afrontar les nostres pors, perquè és així com descobrim tot el que som capaços de fer. Confiem en tu! Visca! Una aventura ideal per gaudir en família, especialment pensada pels petits i petites, però també pels adults que vulguin compartir una història sobre la diferència, l'autoestima i el valor de superar les nostres pròpies pors. veure, es pot saber qui ets tu? I el pròxim dimecres, 29 de juliol, a 2:15 del vespre, a les 21:30, la platja de la Fragata de Sitges es tornarà a convertir en una gran sala de cinema a l'aire lliure completament gratuït. La pel·lícula escollida és Petita Amélie, una delicada producció francesa que podreu veure en català, basada en l'obra autobiogràfica de l'escriptora Amélie Nothomb i nominada a l'Oscar a la millor pel·lícula d'animació. Una magnífica oportunitat per gaudir de cinema de qualitat, amb el mar de fons i sota les estrelles. Al començament no hi havia res a part d'un tub. Van passar dies, setmanes, segles... I es va produir el miracle. Així és com vaig néixer per la gràcia de la xocolata blanca. L'Amélie és una nena belga que creix al Japó i descobreix el món a través de la seva mirada innocent i de la relació amb la seva cuidadora, la Nishio-san. Un viatge ple de petits descobriments que acabarà marcant la seva manera d'entendre la vida. L'Amélie ha dit la primera paraula. Oh, que bé, què ha dit? Aspiradora. La pel·lícula adapta la metafísica dels tubs, la novel·la autobiogràfica d'Amélie Nothomb. Les directores Maëlys Bayat i Lian Chohan expliquen que el que més les va captivar va ser un fet gairebé únic. Nothomb assegura que conserva records dels seus primers anys de vida, una capacitat molt poc habitual. Es farà gran i t'oblidarà. Me l'estimo, la nena. Era allò la vida? Una gran boca voraç que no retenia res? Aquest fet va captivar les directores, que van decidir explicar tota la pel·lícula des de la mirada d'una criatura que descobreix el món per primera vegada, convertint els petits instants quotidians en moments plens de màgia. Ho vull veure tot. Viure-ho tot. Recordeu, el pròxim dimecres 29 de juliol a les 21:30 a la platja de la Fragata de Sitges podreu gaudir en català d'aquesta petita gran joia que posarà el punt final al cicle Cinema Lliure que s'ha celebrat cada dimecres durant tot el mes de juliol. Fins a on seríem capaços d'arribar per aconseguir el cos que desitgem? Aquesta és la pregunta que es planteja Insaciable, el nou treball de Natalie Erika James, directora i guionista, i una de les veus més prometedores del terror contemporani després de sorprendre'ns amb el seu Relic. Ara torna amb una història que combina terror corporal, crítica social
i una reflexió inquietant sobre l'obsessió per la imatge. Hannah és una estudiant de medicina que conviu amb una forta dismòrfia corporal. Creo que me apuntaré a esa cosa. ¿Qué cosa? Nada, un programa de gimnasio. Quan descobreix una extrema moda per aprimar-se basada en consumir cendres humanes, la seva aparent transformació física dona pas a un malson. Estos generosos donantes serán vuestros primeros pacientes. Básicamente es fosfato de calcio. Què? Després de l'èxit de Relic, Natalie Erika James, directora i guionista, ens presenta una història que utilitza el terror per parlar de la pressió estètica i de l'obsessió contemporània per la imatge. La pel·lícula s'inspira en la llegenda budista dels fantasmes famolencs, éssers condemnats a una gana eterna, convertint aquest mite en una metàfora de la insatisfacció amb el propi cos. No sé qué atajo crees haber encontrado, pero vas por el mal camino. Parece que estás enferma. ¿Era esto lo que querías? Presentada al Festival de Sundance, Insaciable confirma la directora Natalie Erika James com una de les noves veus del terror. Una pel·lícula que va molt més enllà dels ensurts per convertir la por en una reflexió sobre l'obsessió per la perfecció i fent d'aquesta producció una proposta tan inquietant com incòmodament actual. Ara que som aquí, no sé, entre amics, en família, aquí amb la nimfa i el fauna, us volia plantejar una pregunta. És possible ser feliç sense tenir fills? Perquè aquesta és la pregunta que es planteja a Tres de Mas, una comèdia que converteix una situació completament impossible en una història que, entre rialles, convida a reflexionar sobre els prejudicis que encara existeixen al voltant de la maternitat i la paternitat. ¿Por qué crees que la gente que tiene hijos está amargada? Me han llamado del cole, tengo que ir a recogerle. ¿Otra vez? Esto es un restaurante serio. Only adults. Mi hijo come de todo. ¿Ah, sí? ¿Te apetece hueva de cangrejo con crema de ortiguilla? Julia i Ernesto ho tenen tot, una relació envejable, carreres d'èxit i, sobretot, una vida ideal sense fills. Però un matí es desperten convivint amb 3 nens que asseguren ser els seus fills. A partir d'aquí, la seva vida farà un gir tan inesperat com divertit. ¿Alguien ha visto mis medias de vóley? ¿Todo bien? Estamos en una maldición. Dirigida per Mara Olid amb una llarga trajectòria en la comèdia gràcies a treballs com Aida, Al otro barrio o Sin cobertura, encapçalen el repartiment Kira Miró i Salva Reina, que, segons van declarar a la premsa, el fet de ser parella en la vida real els va ajudar a generar aquesta complicitat i naturalitat que traspassa la pantalla. Yo soy de Lampa. ¿Qué es Sampa? La asociación de Pamamis. ¿Y cómo lleváis el disfraz de cangrejo? Parece una chistorra. Remake de la triomfadora comèdia italiana Tredi di Troppo, tant de bo repeteixi els números que l'humorista italià Fabio De Luigi va aconseguir al país veí amb més d'1 milió d'espectadors i espectadores i 4,7 milions d'euros a la taquilla. Aquesta sàtira social no pretén dir si és millor tenir fills o no tenir-ne, sinó posar el focus en la necessitat de control i els prejudicis que encara existeixen al voltant de la patermaternitat. Tot plegat, una d'aquelles comèdies pensades per sortir del cinema amb un bon somriure a la cara. Igual era una pesadilla, honey. I el cinema La Bòbila de les Roquetes recupera aquesta setmana 2 produccions catalanes de les quals ja us havíem parlat. Viva, d'Aina Clotet, i Viatge al País dels Blancs, del Dani Sancho. 2 històries molt diferents que, després de la seva estrena, han continuat fent camí tant pel reconeixement internacional com pel suport del públic, confirmant el bon moment que viu el cinema català. Who wouldn't like to live 120 years? Potser som uns somiadors, but we're not the only one. El teu cosí, és que no sé què li està passant, però s'està com obsessionant amb mi. Jo ho vaig notar com electricitat. Tengo mucha ansiedad. Me cuesta mucho dormir. No te preocupes, esto me ha pasado ya. Viva, la història d'una dona que, després de superar un càncer de mama, intenta gaudir de la vida intensament minut a minut, ha connectat també amb el públic.
Fins avui, suma més de 23.000 espectadors i espectadores i més de 163.000 euros de recaptació després que l'Aina Clotet, directora, guionista, productora i protagonista, guanyés el Premi Revelació de la Setmana de la Crítica del Festival de Canes. Hola, Tom. Us ho pregunteu vosaltres quan veieu algú dormint al carrer? Penseu com han arribat fins aquí? No ho penseu, perquè la resposta és massa dura. Només era un nen quan vaig sortir del meu país. Hola. Hola. I need your help. Basada en la història real d'Ousmane Oumar, la pel·lícula explica el viatge d'un jove ghanès que arrisca la vida per arribar a Europa perseguint un futur millor. Des de la seva estrena ja acumula més de 50.000 espectadors i espectadores i una recaptació superior als 353.000 euros, demostrant que el cinema català també pot emocionar explicant històries universals. Aquest noi ha patit molt per arribar fins aquí i s'està esforçant. Només necessita una oportunitat. Em trenca el cor saber que has passat per això tot sol. Jo t'estimo. Ets el meu fill, Ousmane. És una de les millors decisions que he pres a la vida. Amb tots vosaltres, Ousmane Oumar! I per qui no ho sàpiga, el Museu Maricel de Sitges està farcit d'elements neoclàssics inspirats en la Grècia antiga. Un lloc ideal per fer una parada i fer un últim repàs a alguna de les pel·lícules que ja fa unes setmanes que són a la cartellera i que ben aviat podrien acomiadar-se de les sales. Si encara les teniu pendents, aquesta pot ser una de les últimes oportunitats per gaudir-les a la pantalla gran. Os hemos encontrado. El director Sebastián Benífic pren el relleu de la mítica saga Evil Dead, creada per Sam Raimi, amb una nova entrega que aposta per un terror més visceral i físic. Possessió infernal en llames. El malson arriba a una família que haurà d'enfrontar-se a una força demoníaca implacable. Si alguien le... Esto es un atraco, arriba las manos. ¿Has aparcado aquí? ¿En esta plaza? ¿Con una silla de ruedas gigante pintada? Estaba rozando el dibujo. ¿Y ahora cómo coño salimos de aquí? Chicos, este es Ángel, nuestro nuevo compañero. Tú intégrate. Haz amigos. David Marquès, co-guionista del gran èxit de taquilla Campeones, torna a posar el focus en el món de la discapacitat amb Haciendo Amigos, comèdia protagonitzada per Antonio Resines i Kim Gutiérrez. La pel·lícula explica la relació inesperada entre dos personatges molt diferents i reivindica, amb humor, la inclusió i la capacitat de trencar prejudicis. ¿Qué puedo decir solo de nada? Muy lejos navegaré de nada. Esta misión no tiene ningún futuro. Habrá que cruzar todo un océano de mal. La nova Baiana arriba als cinemes en format live action, transformant el clàssic d'animació de Disney en una aventura amb actors reals i espectaculars efectes visuals. Una història de coratge, identitat i superació que s'ha convertit en una de les grans apostes familiars de l'estiu. El cebo. ¿El qué? ¿Qué estás haciendo aquí en el reino de los monstruos? Els personatges més famosos de la productora Illumination ja superen els 358 milions de dòlars de recaptació a tot el món, mentre la franquícia dels Minions continua consolidant-se com una de les més exitoses de la història de l'animació, amb més de 6.000 milions de dòlars acumulats entre totes les seves pel·lícules. Buenas noches. Buenas noches. Espera. ¿Por qué? Sauce del deseo. Solo tienes un deseo.
Deseo que Nicky me quiera más que a nadie en el mundo. Rodada amb un pressupost inferior al $1.000.000, Obsession s'ha convertit en una de les grans sorpreses del terror de l'any. La història segueix un jove que recorre a un objecte sobrenatural per conquistar la noia que estima, però el desig acabarà convertint-se en un autèntic malson. Després de 10 setmanes als cinemes, la pel·lícula ja supera els $442 milions arreu del món. Un altre cop l'extinció, no! I després de 5 setmanes de la cartellera, la 5a part de Toy Story continua demostrant la força d'una de les franquícies més estimades de Pixar. A Espanya ja supera els 13,2 milions d'euros de recaptació i prop dels quasi 2 milions d'espectadors i espectadores, mentre que a escala mundial s'acosta als $960 milions, consolidant-se com un dels grans èxits cinematogràfics de l'any. Jessie, hola. I per acabar, una bona notícia, el Cinema Ribes i el Cinema La Bòbila de les Roquetes recuperen els divendres del cinema sènior. Gràcies a la iniciativa impulsada pel Ministeri de Cultura, les persones de 65 anys o més podran gaudir d'una entrada per només 2 euros cada divendres, menys del que costa un cafè i gaudint de l'aire condicionat de les sales veient una bona pel·lícula. Ah, important, al Cinema Prou de Sitges no hi haurà cinema fins al 3 d'agost per altres compromisos de l'entitat. Com us dic sempre, per consultar els horaris i els preus de la cartellera de la comarca, mireu les webs de totes les sales o consulteu l'Instagram del programa, @blaucinema, on podreu contactar amb mi directament. I fins aquí, molt ben acompanyat pel déu Apolo, déu del sol, de la música i la poesia, s'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle, des del Canal Blau. Ens veiem el proper cap de setmana, alerta amb les ones de calor i gaudiu del cinema i la cultura, que són el mateix.